Portada del Nou Esportiu. Se'n va d'Erasmus, referint-se a la cessió de Deulofeu per una temporada a l'Everton de Robert Martínez. Al Mundo Deportivo llegim cessió amb la imatge de Deulofeu i pressió amb la imatge de Thiago Silva. El Barça espera un pas endavant del brasiler després de la dimissió de Leonardo. En pàgines interiors, els altres fitxatges. El Barça ja ha començat els contactes per renovar Iniesta, Busquets i Piqué. A tots tres se'ls acaba el contracte el 2015 i la prioritat serà renovar 3 anys més. Portada de l'esport. Messi més fort que mai. El diari explica que treballa 2 hores al gimnàs cada dia, que no ha guanyat ni un quilo durant l'estiu i que arribarà en plena forma. En pàgines interiors, Pep Tito, polèmica per Neymar. S'assegura des de Brasil que Pep hauria dit al pare de Neymar que Tito no el sabria fer jugar amb Messi perquè fitxés així pel Bayern de Munic. A la secció d'esports del periòdico, els punts claus de la reforma estatutària que ha presentat la Junta de Rossell i en destaquen un. Els estatuts preveuen que cessi la Junta per criteris econòmics i hi haurà d'haver un dèficit zero al final de cada exercici. I El País explica que la LFP expedienta al Racing i a l'Hèrcules pel seu últim partit, el qual la UEFA considera que hi ha hagut irregularitats, i remarquen que és la primera vegada que el president de la Lliga demana una investigació d'aquest tipus. I fem per acabar un cop d'ull a Madrid. El Madrid reserva a l'11 per Bale i mostren una fotografia d'una samarreta que demostra que el Madrid ja ha dissenyat una prova amb aquest dorsal. A la part superior, en forma de declaració, Pep, Tito no sabrà utilitzar Neymar amb Messi.